galàxia és molt gros en el cel, és més que no pas la Lluna, més gros que no pas la Lluna, però el que fa difícil de veure-ho és la brillantor. La galàxia és molt feble, no? Llavors, per veure la galàxia d'Andròmeda hem d'estar en algun lloc on tinguem un cel fosc, ben lluny de les llums artificials de les ciutats, un cel fosc i serè, i aleshores si un sap la posició es veu a ull nu que hi ha una sèrie d'estrelles i llavors hi ha una zona en què es veu una llum difusa, difuminada. En prismàtics es veu molt millor, en telescopi també es veu sobretot la part central del bulbe, la part del disc és difusa i doncs bé, aquí en aquesta imatge, aquesta de fet és la nostra galàxia veïna, de les galàxies grans, més grans que la Via Làctia, és la que tenim més a prop de nosaltres, de fet som com una galàxia binària, l'Andròmeda i la nostra, i evidentment no podem tenir una imatge així de la Via Làctia, perquè no hi ha ningú des d'allà fora, des d'allà lluny que ens pugui fer una foto i enviar-nos-la, però sí podem tenir una imatge de la nostra galàxia veïna. Probablement la Via Làctia, vista així des de fora, podria ser bastant semblant. I aquí veiem doncs, quina és l'estructura d'una galàxia com la nostra, gran concentració d'estrelles en el centre, el disc, en el disc hi ha tant estrelles com nebuloses de gas pols. I potser algun de vosaltres, a partir d'aquesta imatge, podria endevinar si aquest disc el veiem en el cel en aquesta inclinació, projectat, o bé en aquesta. Només la imatge en el cel no està gaire clar. En quin sentit està la clar? Si estem veient així, si estem veient així va el pla, l'estem veient per aquí, o bé el pla està així, si estem veient aquí. Algú sap que com podem deduir? La pols tapa el nucli, fixeu-vos aquí, aquesta línia fosca, està tapant les estrelles que estan al darrere, en canvi a l'altra banda, que és el que passa, veiem el bulbe i gran densitat d'estrelles per davant del disc, per tant no és tapant. Per tant, aquesta part del disc és la que està al darrere i aquesta és la que està més a prop de nosaltres. Està així, aquest disc. Aleshores, doncs aquí veiem ben clar el lloc on es formen noves estrelles és en el disc, a partir de les nebuloses que estan totes orbitant en la mateixa direcció circular al voltant del centre. Aquí tenim, per tant, estrelles joves. Avui en dia podem entendre per què, per exemple, aquesta llum blava que veiem en el disc ve d'estrelles que s'han acabat de formar, estrelles massives que són molt joves vol dir en astronomia pocs milions d'anys, potser 10 milions d'anys. Això és molt jove comparat, per exemple, amb l'edat del Sol, que us he dit que és 5.000 milions d'anys. I aleshores al bulbe hi ha una densitat estel·lar molt més gran, però aquí la llum és més vermella, i això ve d'una població estel·lar més antiga, aquestes estrelles van formar fa temps, i a més les seves òrbites han quedat més desordenades, moltes d'aquestes estrelles estan orbitant en sentits aleatoris, algunes estrelles giren així, altres al revés. És molt diferent del disc en què totes les estrelles estan girant en una mateixa direcció. Això simplement perquè, clar, els núvols de gas han de girar dins d'un pla i tots en la mateixa direcció, perquè si hi ha núvols de gas que comencen en direccions diferents, acabaran xocant un contra l'altre i tard o d'hora hauran d'arreplegar-se tot el gas en un mateix pla. Bé, doncs aquesta és l'estructura de la galàxia que es va anar entenent. Llavors ara nosaltres som habitants d'aquesta immensa galàxia. La galàxia és tan gran que la llum, per atravessar d'una punta a l'altra, triga uns 100.000 anys. És a dir, el diàmetre de la galàxia són 100.000 anys llum. Per comparar això amb el tamany del sistema solar, llavors, per exemple, la llum del Sol, per arribar fins a un dels planetes més distants, com Urà o Neptú, triga només unes poques hores. I que són comparar 100.000 anys en unes poques hores, si volem comparar el tamany de la galàxia amb el del sistema solar. Aquesta història va continuar, de fet, d'entrada no se sabia si aquesta nebulosa d'Andròmeda era una galàxia externa com la Via Làctea o bé era algun tipus d'objecte interior a la Via Làctea. A principis del segle XX es van contraposar dues idees diferents de l'univers. Hom podia pensar que l'univers era la nostra galàxia. Llavors, el concepte que hi havia aquí és bé, l'univers és la galàxia, més enllà només hi ha un espai buit i l'univers consisteix simplement en això, una galàxia que s'ha format aquí en cert lloc i aquí s'acaba. O bé, la gent tenia, els astrònoms ja sabien de l'existència d'aquestes nebuloses i es podia pensar que això són galàxies
igual que la Via Làctia, que l'univers està fet de moltes galàxies. Més enllà podem anar veient més i més galàxies. La solució de... Bé, l'evidència per saber quina d'aquestes dues possibilitats és la real va venir de diverses observacions. En primer lloc, l'astrònoma Henrietta Lehrer durant molts anys va estar investigant un tipus especial d'estrelles, estrelles que són variables, que la seva llum va variant, ara l'estrella es posa més brillant, després pot ser més feble, i això avui en dia entenem que és degut a un tipus d'estrelles espacials que estan oscil·lant. És com si fos una mena de batec, que l'estrella s'infla i llavors es torna a encongir, i això provoca la variació de la llum. El que va descobrir Henrietta, observant això en els núvols de Magallanes, que són com un satèl·lit de la nostra galàxia, és que hi ha unes variacions periòdiques, l'estrella va variant fent-se més lluminosa i menys i seguint una periodicitat estricta, i que les estrelles que tenen un període més llarg també són més lluminoses. Els que tenen un període més curt, doncs aquestes són més febles. I per tant, podria saber la lluminositat d'una estrella simplement estudiant la seva variabilitat. I un cop saps la lluminositat i la brillantor aparent en el cel, pots deduir la distància a la qual ha d'estar, per tal que tingui aquesta brillantor. Les variables cefeides, per tant, es van convertir en un mètode per calibrar la distància. Si tu veies variables cefeides a dues galàxies diferents i en aquella galàxia totes eren 4 vegades més febles quan hi havia la mateixa lluminositat, és que aquella galàxia havia estat 2 vegades més lluny perquè la brillantor fos 4 vegades més febles. Aleshores això es va convertir en un mètode per mesurar distàncies, i és a partir d'aquí que l'altre astrònom Edwin Hubble, també a la dècada dels 20 i l'any cap al 1925, doncs va demostrar la naturalesa de les galàxies, va trobar variables cefeides en aquesta galàxia d'Andròmeda i va demostrar que les distàncies eren enormes. La galàxia d'Andròmeda es troba a 2 milions d'anys llum de nosaltres, és una galàxia d'un tamany semblant al de la Via Làctia, i després també va anar mesurant distàncies a altres galàxies i va descobrir el que avui en dia sabem és l'expansió de l'univers. Va descobrir que les galàxies s'allunyen unes de les altres i com més lluny estan, més ràpidament és aquesta velocitat d'allunyament. Així, avui en dia, la visió que tenim de l'univers és la d'un univers de galàxies. No només hi ha 101 milions d'estrelles a la nostra galàxia, a l'univers que podem observar hi ha mils de milions de galàxies. I aquesta imatge d'aquest univers de galàxies és una que va prendre el telescopi Hubble. Veiem aquí una imatge del telescopi Hubble a l'espai. Aquest telescopi pot prendre imatges amb la més gran resolució i anar a observar galàxies enormement febles gràcies al fet que observa des de l'espai. Aquest trosset de cel, que és el que s'anomena el Hubble Ultra Deep Field, és un trosset de cel molt petit. És més o menys el tamany d'aquest quadre que veiem aquí, que està ple de galàxies, és més o menys el trosset de cel que podria tapar. Si ens agafem un canell i aquest canell el posem a la distància del nostre braç extès, aleshores el gruix d'aquest cabell, imaginem un quadrat que tingués just el gruix d'aquest cabell, és el que taparia, el tros de cel que taparia aquest quadrat, és com aquest quadrat que veiem aquí. En aquest tros de cel tan petit hi ha totes aquestes galàxies que podem observar en aquesta imatge. Algunes estan més a prop, podem veure aquí algunes galàxies que són de tipus espiral, tenen el disc, els braços espirals al voltant. Pot ser aquesta una galàxia com la Via Làctia, amb els seus 101 milions d'estrelles a l'interior, i llavors a mesura que anem veient galàxies més llunyanes, cada cop més a una distància més gran, doncs es van convertint en aquests més petits, fins a arribar als puntets més imperceptibles que podem veure en aquesta imatge. I en realitat, aquests puntets més febles corresponen a galàxies que ja estan tan enormement allunyades de nosaltres. La distància són ja de prop de 10.000 milions d'anys llum. Quan veiem galàxies a aquesta distància, les veiem en el passat, quan l'univers era molt diferent de l'univers actual. Avui en dia hem entès que l'univers